Bueno, ara us ensenyaré més resultats de sembres de glans de roure als voltants del roure narcís, al riu Foix. Aquí un lloc que em va semblar interessant va ser aquesta pineda, que tot i que és força vella, el problema és que està molt degradada. Com ho sé que està molt degradada? Collons, perquè no té sotabosc, apenas té arbustos. I això no és normal, no és natural, enteneu? Tot i així, aquesta petita població d'eufòrbies, aquests arbustos, em van proporcionar suficient protecció com per poder clavar-hi algunes glans. Veieu que bé que viuen a l'ombra. En canvi, les glans que vaig sembrar en terrenys dominats per les herbes doncs no van sortir, o si van sortir es van morir.